els millors treballs de recerca del darrer any. Una dotzena d'estudis han estat seleccionats d'entre tots els que s'han elaborat als instituts i col·legis de Viladecans durant el curs 2013-2014 per ser exposats davant de companys, professors i familiars. Al dotzer fòrum TR s'han pogut veure treballs sobre la nissaga literària Nàrnia, la reprogramació sobre cèl·lules mare per evitar contra el Parkinson o un detallat estudi sobre l'aspirina. En un principi no sabia quin tema escollir, però el meu professor, que ja portava uns quants anys amb ell i em coneixia bé, em va proposar aquest tema i la veritat és que em va agradar força. I doncs a partir d'aquí vaig començar a buscar informació i, i doncs cada cop descobria que m'agradava més. He començat una mica nerviosa, però quan ja et poses a parlar agafes confiança i, i cap endavant. La veritat és que m'ho sabia i molt bé. Jo vaig triar aquest tema perquè en un futur em veig treballant en, en temes relacionats així. M'agraden molt els animals i espero que sigui possible que em pugui dedicar a això. Bueno, muchos nervios porque, no sé, hay mucha gente y nunca habíamos presentado delante de tanta gente y básicamente ha sido eso, pero por lo general bien. Yo creo que dijimos todo lo que teníamos planeado decir, pero a lo mejor no faltaron algunas cosas y se pasó muy rápido el tiempo. Pensem que és molt important fer actes com aquests perquè ells doncs, ja han fet una presentació al seu institut, però el fet de fer una presentació on alumnes es barregen d'instituts, i ha famílies, i ha més gent, doncs és un repte més no? explicar la seva, la, tota la seva trajectòria en uns minuts aquí amb, amb molta gent. Els treballs de recerca de batxillerat i els projectes de cicles formatius escollits s'han triat als mateixos centres educatius i tots ells han rebut les participacions dels estaments educatius de la comarca.